alegrarme el día. Buenas tardes, San Juan Despí. Volvemos con Indiana Jones y la última cruzada.
benvinguts, perquè no sé si ho he dit, a Alegra'm el dia amb un servidor, en Josep García. Rima i tot, que maco, que bonic. Bé, sí, senyors, parlarem de La última creuada, l'última pel·lícula de la trilogia original de l'Indiana Jones. I per mi, la més fluixa d'aquesta trilogia original. A veure, sí que és cert que és una pel·lícula que va comportar molta feina, i tot això jo ho valoro, perquè sé el que és rodar un film, o sigui, sé tot el treball que comporta rodar un film, un petit film. Imaginem-nos un film d'aquestes característiques amb tants defectes especials, efectes especials tradicionals, amb tant de maquillatge, no dels actors, que també, sinó maquillatge d'artefactes, fer creure que els tancs, els avions, etc., doncs són de la Segona o d'entreguerres, de la Segona Guerra Mundial o d'entreguerres. Això té tot un esforç, perquè l'esforç no solament està en l'actor, en els rupatges, o sigui, en les robes que portaran els actors, sinó en maquillar tota la maquinària, tots els elements que per la gent que no som experts, doncs es donen gato per liebre. Per la gent que és experta diu, no, aquest tanc no és un tanc de la Segona Guerra Mundial o d'entreguerres, és una altra cosa, no? Aquestes coses, doncs, passen, són així, no? Qui diu un tanc diu un avió, no? Però l'han de decorar, l'han de vestir. I això és una pel·lícula que va comportar un gran esforç, i per això el meu respecte a la cinta, que jo crec que és una cinta que és un retrocés. Per mi és un retrocés, perquè és una fugida cap endavant. O sigui, com que es van espantar, encara, i la bona rebuda del temple maleït, jo penso que es van espantar una mica, no van saber encaixar les crítiques negatives que van haver-hi per l'excessiva violència del fil. Els va espantar, potser, no sé, total, van fer un pas enrere i van anar a trobar una altra vegada com a dolents als nazis, en lloc de trobar un altre argument, un altre o altres dolents. Ho van intentar, però van veure què faltaven al respecte a les cultures, cosa que ja havia passat en el Temple Maleït i en menor medida en A la recerca de l'Arca Perduda. És complicat posar-se en determinades èpoques amb mentalitat occidental i no faltar el respecte a altres cultures. És complicat, i valoro l'esforç que van fer. Ara, van trobar una altra vegada com a dolents els nazis. A mi, bueno, ho puc comprar. No m'acaba de convèncer, però ho puc comprar. Van donar voltes entorn al rei mono, argumentos molt estrambòtics i massa allunyats de la realitat, perquè és cert que Indiana Jones és pulp, és cert que hi ha elements de fantasia, però és cert que té que haver-hi una connexió amb la realitat sempre, una petita connexió, per petita que sigui. El que es veu que hi havia ja un germen, van contribuir molts guionistes a la pel·lícula, no solament al final van ser els guionistes originals, sinó que també va estar el Chris Columbus per allà al mig i tal, no? El que sí que sembla que va haver-hi des del principi va ser el tema de la immortalitat. Aquest tema va estar més o menys des del principi i es va conservar, en la pel·lícula es va conservar aquest tema.
També va sorgir la idea del Santo Grial, però es va rebutjar i al final es va tornar a prendre la idea del Santo Grial. Una cosa que la pel·lícula jo trobo que està bé, trobo que està força bé, és que, i això crec que va ser una troballa de l'Steven Spielberg, va ser la relació pare-fill, o sigui, Indiana Jones i el seu pare. I a més, amb els actors Harrison Ford i Sean Connery. Que va funcionar força bé. I el Sean Connery, per què el Sean Connery? Jo suposo que el Sean Connery va ser elegit una mica com a aquesta idea que no ha acabat d'abandonar el Steven Spielberg de fer un Bond. I el Sean Connery doncs, ha estat un dels millors Bonds, o ha estat considerat, potser amb el Daniel Craig, el millor Bond. Alguns pensen que és en Daniel Craig, altres pensen que és en Sean Connery. I per això, doncs, el Sean Connery. A més que el Sean Connery té un carisma, té un carisma. I va funcionar molt bé la dupla Harrison Ford Indiana Jones. Va funcionar molt bé. L'actriu femenina, en aquest cas, a mi no em va acabar de convèncer. Jo el trobo el més fluix de la saga, dels personatges femenins. No el pitjor, jo trobo pitjor el de la calavera de cristal, però bueno, aquest no em va acabar de convèncer. Encara que dona bon lloc per la relació, en algun moment, per la relació paterno-filial. I per fer alguna broma en aquesta relació paterno-filial. El film és la primera vegada que l'Indiana Jones visita Espanya. Estem parlant de l'Indiana Jones fílmic. I la primera vegada que la visita, no com a objecte d'un film, sinó la visita per decorats, i bueno, representa un desert africà, o sigui, Espanya representa un desert africà. Hem de dir que es va rodar, bueno, en el desert de Tabèrnoles, en una platja, i es va utilitzar el tren, penso que es va utilitzar el mateix tren que el que va utilitzar Sergio Leone en Hasta que llegó su hora, i crec que es va utilitzar la mateixa estació que Sergio Leone va utilitzar en Hasta que llegó su hora. Crec. No estic del tot segur. No estic del tot segur. És això de... Bueno, a veure, van fer passar un tren per un tren dels Estats Units de l'època Western i el van fer passar per un tren en Indiana Jones també. La pel·lícula aquesta potser té un dels millors pròlegs o el millor pròleg de tota la saga. Tot i que m'agrada molt, dintre de la pel·lícula s'integra molt bé el pròleg de A la recerca de l'arca perduda. Però reconeixo que aquest pròleg, ja que la pel·lícula, per no ser un total pas enrere, es centra molt més en la personalitat d'Indiana Jones i en el perquè d'algunes de les coses de la personalitat d'Indiana Jones i en la relació entre pare i fill, que la veritat és alguna de les coses que funcionen en la pel·lícula, per no dir de lo poc que funciona en aquesta pel·lícula, ja que el tema de los nazis a mi no m'acaba de funcionar. No m'ha... És divertit, en algun moment és divertit, ens proporciona alguna escena divertida, però a mi no m'acaba de funcionar el tema nazi en aquesta pel·lícula. A veure, que es podria haver utilitzat el tema nazi, es podria haver utilitzat, però potser en lloc de posar els nazis alemanys, doncs haver-se centrat en els nazis dels Estats Units i haver posat, doncs mira, que en Estats Units hi havia simpatitzants dels nazis i
jo què sé, haver composat alguna història en nazis única i exclusivament dels Estats Units i potser del Ku Klux Klan també per allà al mig. Que el Ku Klux Klan, jo crec que també és un dolent odiat. Jo penso que el Ku Klux Klan ningú l'estima tampoc. Ningú estima el Ku Klux Klan. Bueno, los del Ku Klux Klan. Ara, vés a saber les repercussions si posen com a dolents al Ku Klux Klan, les repercussions als Estats Units, no ho sé. Però bueno, la pel·lícula és la que tenim, no anem a parlar de, ostres, lo que va poder ser. I dintre de lo que tenim, tenim una o l'escena, la introducció més brillant, amb una música en la qual al principi el John Williams s'inspira en Suit del Gran Canyón d'en Ferdinand Groffet. No és l'únic compositor en què s'inspira John Williams al llarg de la seva carrera. S'ha inspirat en més compositors. S'ha inspirat en Bach, per exemple, no? Per alguna música de Star Wars. No? S'ha inspirat en Bach. S'ha inspirat... A veure, i no ho dic com una cosa pejorativa. Al contrari, tothom s'inspira en tothom. I John Williams s'inspira molt acertadament en aquesta música que és molt americana, la Suite del Gran Canyón. És una música molt americana, no?, del Ferdinand Groffet. Perquè, bueno, per l'inici, que és uns Boy Scouts cavalcant per lo que és, bueno, una serra allà, que sembla el Gran Canyón, no és el Gran Canyón, però sembla el Gran Canyón, no?, i tal. Doncs la veritat és que està força, força bé, força aconseguit. Però bueno, no sols per la música ajuda a aquest principi, però dona moltes pistes, ja que el film, i el Spielberg creu que el film adquirirà força si ens centrem més en la personalitat de l'Indiana Jones, que no s'havia fet en cap film, i ens centrem en la relació rota, trencada, entre pare i fill. Relació que al llarg del fil doncs s'anirà recomposant. I la veritat és que és un dels encerts que té el fil. És un fil que, en principi, ja ho comentarem després de sentir una altra de les peces amb les que ens obsequia l'inigualable, per dir-ho d'alguna manera, hi ha altres compositors cinematogràfics que no solament en John Williams, però en John Williams. Thank you.
Indiana Jones i la última creuada. Croada. Creuada, croada, l'última croada. L'última cruzada. Què dir d'aquesta pel·lícula? Bé, és la tercera vegada, Busca de l'Arca Perdida, El Templo Maldito, la tercera vegada que ens trobem un deus ex machina al final. Al final és un deus ex machina total, total. Potser no tan evident, o sí, no sé, tan evident com el de l'Arca, però un deus ex machina total. Potser no tan brutal com el de l'Arca, potser que ja això ja ens passem de deus ex machina. Això no desmereix la pel·lícula tampoc, eh? Però bueno, dic que ja és la tercera vegada que la saga utilitza un deus ex machina. No serà l'última vegada que ho torni a fer. Uns anys més tard ho tornarà a utilitzar aquesta cosa del deus ex machina. Hi ha molts films d'aventures que utilitzen recursos similars. A lo millor no arriben al deus ex machina, però recursos similars. Sobretot, molts films d'aventura el que importa o el que fan és arribar a l'objectiu, però després de l'objectiu han de tornar. Això sempre s'obvia, que han de passar pels mateixos puestos que són perillosos. Bueno, tampoc toca parlar aquí del cinema d'aventures, que hi ha convencions que es donen per sentades. Hi ha convencions que es donen per sentades en el cinema d'aventures. En el plano de la fotografia tenim una altra vegada el Douglas Slocombe. Jo penso que el seu paper és fonamental en aquestes tres primeres pel·lícules i fa que aquestes tres primeres pel·lícules destaquin sobre la resta de pel·lícules de la saga. Encara que ja ho he dit alguna vegada, aquesta, la última pel·lícula de la trilogia original, de la trilogia primera, doncs per mi desmereix una mica de les altres dues. Per repetitiva, per una vegada per repetitiva, per tornar a nous temes i per no ser agosarats en continuar fent un personatge i fer unes històries una mica més truculentes, no? Pel meu gust, vaja, pel meu gust. Altra cosa són els actors que ens trobem. Ja hem dit del Harrison Ford, del Sean Connery, però una altra vegada tenim aquí el del Home Elliot, que repeteix paper com el personatge del museu. Exactament no sé si és, bueno, és una de les persones de la junta del museu, de la junta universitària o de la High School on imparteix classes en l'Indiana Jones. Exactament no sé què és, exactament. Sé que està en un museu, I tenim que aquest personatge surt del seu museu i es transforma, entre cometes, va a l'acció del lloc, no? Lo qual, doncs, fa que tinguem algunes escenes divertides. I un altre personatge que tenim és el John Rhys-Davies en la seva segona aparició en la saga, que és aquest arqueòleg o excavador egipci, doncs que intenta ajudar el personatge del Delhom Elliot i finalment, per qüestions de la trama, una altra vegada hi ha molts forats de guió, però, bueno, a veure, és algo que aquesta franquícia, si brilla per algo, és pels forats de guió que té. O sigui, això desmereix, a veure, ho donem per sentat en moltes pel·lícules d'aventures. Aquí ja entra el que cadascú, si la pel·lícula m'agrada molt, escolta, són elipsis, no té importància, tal. Si la pel·lícula no m'agrada, aniré a saco pels forats de guió. I això sempre passa, no solament en el gènere d'aventures, en qualsevol gènere, el western, en cinema social i tal, quan una pel·lícula no t'agrada, vas en todo a por ella, vas en tot a per ella. I quan t'agrada, doncs, obvies, dones pop com animal domèstic i de garatge.
doncs té molts forats de guió. Per un forat de guió, doncs, es tornen, o tots els personatges al final es troben. El pare d'Indy, l'Indy, el del Home Elliot, que és aquest personatge del museu, i el John Davis, que és l'excavador egipci. I, naturalment, també es donen cita, mencionarem aquí, perquè hem de mencionar-lo, l'Alison Doody, que és l'actriu que dona vida a l'arqueòloga nazi, que té un parell d'escenes. A veure, el que sigui el personatge femení que menys m'agrada de la saga, no està renyit, en què té algunes escenes que estan bé. Té diverses escenes que estan bé. En realitat, ella no és alemana, és irlandesa. I, bueno, la veritat és que fa molt bé el seu paper i té un parell o tres d'escenes que estan força bé. I el final, jo penso que és un final molt, molt adient, no? Perquè al final aquesta persona ha d'elegir. I ens trobem aquí una altra vegada amb aquestes coses que fa el Steven Spielberg, de fer com miralls, no? Recordem que ja en la primera el Harrison Ford es mirava en el mirall de l'altre arqueòleg, no? Aquí, doncs, el mateix. Els dos tenen una ambició, els dos els agraden els diners, perquè el Harrison Ford, recordem-ho, i ho recorden molt en l'última pel·lícula, El dial del destino, que no tot el que feia ho feia per amor a l'art, que moltes coses les feia per diners, per fama, per el que sigui. I aleshores resulta que hi ha un moment en què aquesta noia, aquesta arqueòloga, ha de decidir. I el Harrison Ford es veu arrossegat, es veu arrossegat per aquesta decisió, i ell també ha de decidir. I al final el Harrison Ford decideix una cosa i ella, doncs, troba el seu final, doncs, prenent una mala decisió, una decisió impossible, perquè decideix allò que és impossible, que és portar-se el calze. Ja dic que, bueno, la noia ho fa bé, té escenes molt bones, és important en la trama, no direm, no, perquè és el personatge femení que menys m'agrada, no, és important en la trama, importància relativa, no és el contrapunt en aquest cas, com podien ser la Marion i la Kate, no me'n recordo del nom, la Willy en la segona, la Marion en la primera, la Willy en la segona, no és el contrapunt, sinó que és com una espècie de mirall. És una espècie de mirall del Harrison Ford, de l'Indiana Jones, però en clau femenina. I, bueno, el Harrison Ford representa que pren una bona decisió i ella representa que pren una mala decisió. Tenim també el Julian Glover, que és aquest nazi estadounidenc, i tenim el River Phoenix, que és el personatge que fa d'Indiana Jones de jove, que ja havia actuat en Harrison Ford, i s'assemblaven molt, inclús el Harrison Ford havia dit alguna vegada que s'assemblava a ell quan era jove. Malauradament, l'actor, doncs, va morir, malauradament. Va morir. No en el rodatge, va morir després, per altres causes que ara no venen al cas, perquè la veritat és que tenia una carrera molt prometedora. El seu germà, el Joaquin Phoenix, també va ser un estupendo actor. De fet, és un estupendo actor. Recordem que ha donat vida al Joker, en aquesta del Joker. Va ser l'emperador de Gladiator. I sempre fa, també va ser el... No me'n recordo com es deia aquest... aquest cantant country que va escriure diverses cançons així molt bones, molt potents, i que sempre parlen de tristesa i tal. I, bueno, sembla que s'ha especialitzat en personatges així molt torturats, no? El Joaquin Phoenix, però el Joaquin Phoenix, que és el germà de River Phoenix, doncs no surt en aquesta pel·lícula, no surt, però parlem d'ell, és un actor potent també. Com a curiositats de Indiana Jones i la última creuada, direm que és una pel·lícula que transcorre, a veure,
canta molt, no? Que transcorrem de curats molta part de la pel·lícula, no? Que es van trobar amb moltes dificultats, no? Les altes calors, de fet, va haver-hi alguna escena que el, tal Harrison Ford com el Cinconi van rodar en calçotets, no? Per dir-ho, sense pantalons, però bueno, com que la càmera no, en el dirigible, no? Com que la càmera no enfocava les cames, doncs mira, tenien tanta calor que es van treure els pantalons, tu. Per exemple, va ser complicat rodar amb el tanc, perquè el tanc, per més que es vulgui, no té velocitat, no té la velocitat que té. I clar, doncs van aconseguir fer-lo trepidant utilitzant altres mètodes, evidentment. I va ser molt difícil, doncs, fer creure que costava amb el cavall donar alcance al tanc. Això va ser difícil de fer creure, no? I haver-hi, per exemple, hi havia alguna escena, per exemple, aquella del canal de Venècia, que estan apropant-se a l'hèlix del barc, del vaixell, perdó, allò es va rodar a estudi. Aquella que s'apropaven a l'hèlix es va rodar a estudi. I es va rodar amb un teleobjectiu, perquè sabem que els teleobjectius aplanen la imatge. I a la plana de la imatge donava la sensació de que l'hèlix del vaixell estava més a prop del que en realitat estava, per motius evidents de seguretat. Després, tot el que va ser la cova aquesta del temple maleït, la cova aquesta del Santo Grial i tal, va haver-hi una part que es va construir sobre gats hidràulics, per simular, evidentment, per fer el moviment, el terratrèmol i tot això. Això que volia dir, que entre toma i toma passava molt de temps perquè havien de tornar a tapar les grietes, pintar, etc., per refer el decorat. I també els hi va costar panys i llàgrimes rodar, doncs, la caiguda del calze allà en l'abisme, no? Això també va costar, perquè no acabava de quedar bé, no acabava de donar el pego, no? I al final van haver de construir un pis superior i coses d'aquestes, no? Que, com a curiositats, no? Dintre de lo que va ser el rodatge, una mica dificultós, i bueno, i sembla ser que molt, a veure, amb molta feina i molta empenta per part de... Però potser en algun moment a mi em dona la sensació, acabada la pel·lícula, de falta d'entusiasme en alguna cosa, no? La pel·lícula es va rodar en diversos països, evidentment a Petra solament es va rodar davant de la porta, davant de la porta. Evidentment l'interior és tot estudi. L'interior és tot, además que l'interior no té res a veure amb és un temple, no té res a veure, és un temple excavat en la roca, no té res a veure amb tot el que veiem per arribar al calze, no té res a veure, per si algú s'ho ha cregut, perquè dona el pego, ho fa molt bé. I després la localització, el que simula allò, està rodat en dos puestos diferents. Doncs una part està rodat en Petra i la fugida cap al sol que no sé si neix o es posa, cap al sol aquest vermell i tal, aquesta fugida està rodada als Estats Units, per exemple. Bueno, fugida no, aquesta cavalcada està rodada als Estats Units, o sigui, es va rodar en diversos països, Londres, no, bueno, Londres no és un país, és una ciutat, no? Amb estudis en Londres, es va rodar a Alemanya, també es va refer alguna escena, perquè una vegada que la van projectar es van donar compte de que potser faltava acció i van rodar alguna coseta més d'acció, per exemple la de la motocicleta, no estava concebuda en la trama original, però tota aquesta persecució es va rodar posteriorment per incloure-la, perquè faltava alguna escena més d'acció, perquè van trobar que hi tenia poca acció a la pel·lícula. I bé, amics, se'ns acaba el temps i aleshores doncs acabarem, evidentment, amb el lluïment de John Williams en els títols de crèdit finals. Jo m'acomiado fins la setmana que ve, en què parlarem d'Indiana Jones i la calavera de cristal.
Thank you.